Escolteu, mentrestant, jo me'n vaig a saludar el nostre pròxim convidat, l'Enric Auqué. Com estàs, Enric? Molt bé. Benvingut al Planta Baixa. Moltes gràcies. Tu què, de Slow Life? Jo... Poc, no? Poca cosa. O què? Poca cosa. Amunt i avall tot el dia? Amunt i avall tot el dia. M'han dit que fins i tot hi va haver una època, que si no és l'actual, no ho sé, que tenies un bonus de l'AVE. Sí, sí. Anaves amunt i avall. Amunt i avall, amb el bonus de... no sé com era, que tenies 10 viatges i anaves gestionant i que s'acabaven els tornaves a comprar. On intentes amagar-te, tu, i aturar-te? A Rupià. A Rupià? Sí. A Empordà? A Empordà. I per què? Perquè sóc d'allà. Ets d'allà? Soc nascut a Verges i després... Ah, anava a dir, tu ets nascut a Verges, exacte. I després vaig anar a viure a Rupià i és on em sento tranquil i en pau i on tinc la família i els meus. I pots anar massa, molt sovint o no? I puc anar molt sovint. Ah, bé, no, doncs ja està. Tant com puc. Ja està. Slow Life no, però es tracta de poder anar a petar, no?, en algun lloc on puguem descansar i rebaixar una mica el ritme de vida. Aviam, l'últim projecte que ha ocupat l'Enric Auqué i que crec que no et deu haver deixat descansar massa o fer gaire Slow Life és la pel·lícula El mestre que va prometre al mar, que s'estrena aquest divendres. En tenim el tràiler. Antonio Benages. ¿Sabéis si va venir algú más? Mi bisabuelo compartió calabozo con su maestro, un tal Benaiges. Se llama imprenta. Con ella vamos a publicar nuestros propios cuadernos. Cuanto más aprenda ahora Emilio en la escuela, más opciones tendrá para su futuro. No me va a decir usted a mí. Qui és, Enric, el mestre que va prometre al mar? Pues es Antonio Benaiges, Antoni Benaiges, que és un mestre de Mont-roig del Camp, que bàsicament és un... un català idealista, amb un visionari, un somiador, una persona que creia en la docència i en l'acompanyament a la infància des d'un lloc... pensant en el dret a la infància i creient en l'educació com a pilar fonamental de sembrar la llavor per construir una utopia d'una pàtria més maca, no?, de gent ben educada, lliure pensadors, una pàtria... de convivència. T'has enamorat una mica del personatge, eh? Sí, estic enamoradíssim. Sí, sí, és un personatge increïble. Bueno, és un... a mi em van oferir aquest personatge i em va tocar la responsabilitat de restaurar una memòria truncada, una memòria d'un assassinat, d'una repressió del franquisme, i em va tocar com pensar quina manera la volia fer. Tenia alguns capritxos que li he anat posant al personatge perquè tenia la llibertat de poder-me l'inventar una miqueta amb respecte, però... Què li volies? Què volies aportar, tu? Quina collita pròpia? Vaig pensar, sobretot, que volia ficar-li molta bondat, algú que es pogués transmetre, pogués transcendir la pantalla i que pogués la gent empatitzar amb aquesta història. Perquè la història de l'Antoni Benaiges, al final, és una recuperació de memòria d'un petit oblit que es fa un paral·lelisme amb la pel·lícula, amb tots els oblits que hi ha enterrats encara a les cunetes d'Espanya. Però, no sé, capritxos així artístics com meus... Li vaig posar un accent català molt gran, perquè considerava històricament que si Antoni Benaiges, aquest personatge que se'n va anar a Banyoles de Boré, va agafar una escola per començar un projecte on no hi havia una glòria externa, ningú que l'aplaudís, sinó era una cosa que ell feia per determinació i per convenciment, era català i volia que hi sigués. I també ens ajudava molt a col·locar una persona en un lloc que no era el seu, que tot això es recorda tot el rato, aquest accent. Jo el volia fer una miqueta, però després vaig començar a buscar referents. Vaig veure Pla, Espriu, Fondos, així, i de sobte vaig dir, doncs l'haig de portar encara més lluny i jugar una línia finíssima entre el risc, que a mi m'agrada molt jugar-hi, també. Has fet, de fet, uns quants papers sobre la Guerra Civil. Tenim aquesta pel·lícula, també, Ebre, del Bressol a la Batalla, i Memòria, amb la Quinta del Biberó. Tu tens algun cas a la família? La vostra família té alguna història particular? Totes les famílies tenen històries particulars. Jo sé que... jo vaig fer també una obra amb el Lluís Pasqual, que es deia In Memoriam, també, de la Quinta del Biberó. Jo sé que la meva família, el meu avi i el seu cosí, van anar cada un amb un bando diferent i es van trobar a la Batalla de l'Ebre, lluitant, que no es van trobar, però hi eren físicament. No sé, hi ha moltes... el meu besavi es va escapar d'Argelers, va creuar els Pirineus, perquè era de la penya excursionista de Sant Cugat o una cosa així, i se'ls coneixia als Pirineus i va acabar arribant a Barcelona caminant. Sí, n'hi ha moltes.
T'has estimat el personatge d'aquesta pel·lícula? És com un d'aquells mestres que un no se n'oblida, no? Vull dir, també jo crec que tots tenim algun mestre d'aquests que ens ha marcat, que ha determinat fins i tot alguna vegada, no?, a com t'ha anat després els estudis o la vida. Tu vas tenir bons mestres? En recordes algun així? No vull dir que no vaig tenir bons mestres, perquè no ho vull dir, però no vaig passar un bon moment escolar, diguéssim. No vaig tenir un alumne fàcil, ni vaig... I no en recordo cap, allò, amb un especial carinyo, que potser... És a dir, que com si no ho recordo, és que... És que no. És que no. Tu no eres un alumne fàcil, dius? No sé, no em va... No em va interessar, no vaig trobar-me en un lloc gustós mai a l'escola. Era un dislèxic, nerviós, i no em van encauzar bé, diguéssim, en cap dels moments de la meva pas per l'escola. Clar, és a dir, bueno, ja ho diem, eh? Sempre, a més, sempre ho diem, que com n'és de determinant, no?, les persones, no? O sigui, el que els mestres, professors puguin fixar en els seus alumnes i acompanyar-los bé. Caram, doncs, tenies dislèxia i ara et dediques a memoritzar i a reproduir textos? Sí, tinc molta memòria, en realitat, eh? A la memòria no me'n falta. A les lectures, primeres lectures, soc un desastre. Increïble, un desastre garrafal. Però bueno, m'ho estudio, m'ho llegeixo... I és una qüestió de posar-li més hores? Més hores. També hi ha una... El camp dislèxic funciona una mica diferent i també hi ha una percepció estranya que crec que a mi m'ajuda molt. També tinc un... Considero que sóc una persona amb molta intuïció, que pel meu ofici funciona molt bé, i... no sé, i m'espavilo com puc. Això està molt bé. Clar, fixa't que als mitjans de comunicació parlem tot sovint, no?, de fracàs escolar, ara tots estem preocupats també per coses que els passen als joves a l'escola, no sabem si qui ha de liderar, diguéssim, aquesta responsabilitat dels nens és a l'escola, és a les famílies, però, en canvi, vull dir que no et vagi bé a l'escola no té res a veure amb com et pugui anar després de la vida, no? Tu series un bon exemple d'això. Sí, jo crec que l'escola no és tot, no? Vull dir, jo crec que hi ha una col·lectivització en l'educació dels nens. En els pobles es veu molt clar, a la ciutat hi ha molta menys xarxa. Jo que estic criant, jo tinc dos fills i crio a la ciutat, és molt més complicat, trobo jo. Dos fills amb 35. El primer, eres molt jove, no? Quan vas tenir el primer 26. Déu-n'hi-do. Bueno, ara no es tenen massa fills. Ara no es tenen massa fills, et fas una mica sol. No, vaig tenir sort de tenir amics que també, el Marcel Borràs, va tindre un fill a la mateixa... Ara ell és un any més jove, ho va fer més aviat. I res, sí. No sé, però sí, això... El que dius, no sé, sí, jo crec que hi ha algú col·lectiu en la criança que... I que el pas per l'escola pot ser una tortura, però... L'important, jo crec que, bé, no sé, en el meu cas, a casa meva se'm va escoltar molt, se'm va acompanyar bé, d'alguna manera, i hi ha una vessant molt artística i molt passional a casa meva que... Et ve d'aquí, doncs? O sigui, quan vas trobar què volies fer, ve de casa. Sí, em ve d'aquí. Ve de casa. Em ve d'aquí, el meu ofici després és molt enriquidor perquè acabes aprenent tot el rato, no? És un ofici on el teatre, la literatura, cada vegada que presentes, et planteges un personatge, has de fer recerca, estudiar els temes, i si t'ho prens en sèrio, acabes aprenent tot el rato. Fantàstic. Escolta, Goya, el millor actor revelació, Gaudí, el millor actor secundari, Premi Feroz, el millor actor de repartiment per Quien Arriero Mata. Com t'han canviat la vida, aquests premis? Doncs els premis... Van venir tots de cop. Jo feia teatre aquí a Catalunya, sortia a la sèrie d'aquesta casa... Home, Com si fos ahir, que som uns bojos del Com si fos ahir. Em vaig anar amb el Lluís Pasqual a fer teatre a Madrid, al Maria Guerrero, em van veure allà, em van començar a donar càstings i coses, em van començar a sortir coses, i vaig començar a estrenar coses, i vaig començar a guanyar molts premis. I hi ha alguna cosa que és molt bonic, que et reconeixi una feina. A part, molts dels premis els reconeix el mateix sector, o sigui, els companys i els periodistes especialitzats, i és bonic, sobretot perquè hi ha una certa intranquil·litat en quan tu vols fer-te allò que un ofici concret, que tu pots sentir-te legitimat a poder-hi quebre, o sents que tens un cert talent o una certa necessitat d'expressió allà, que tens alguna cosa a dir, però a vegades no t'arriba mai la persona que et dona l'oportunitat. I un cop et validen des de fora, que potser és una cosa perillós, també, però si et... Home, l'actor revelació fa com por, no? És allò, d'acord, ja m'heu vist? D'acord. Sí, però és el que anava a dir, és que t'han vist, però hi ha una sensació com que a partir d'aquest moment l'Enric Auqués sap fer bé la seva feina
i ja no has d'estar demostrant tot el rato això. I si t'ho prens, jo m'ho vaig prendre des d'aquí i a mi em va anar bé perquè em va com relaxar en el sentit de... Vaig poder disfrutar d'això d'una manera més relaxada. No tens xarxes socials? No. Per què? Perquè no m'agraden. Perquè crec que es creen uns debats que no són reals, que hi ha una impunitat estranya i treuen temps. Sí, impunitat i... estranya m'agrada, perquè és impunitat pràcticament total. Total, sí. Sí, sí, és tremendo. I treuen temps i juguen amb el teu ego. També quan ets actor estàs exposat i tens reps crítiques i estàs una persona més o menys pública i... Pues no m'interessa. Ho he tingut i tenia una relació que no era sana de cap de les maneres, ni que ho controlés, i m'ho vaig treure i va ser com deixar de fumar o deixar de beure alcohol o qualsevol cosa d'aquestes, un vici. Vas tenir abstinència? Tampoc gaire. Vaig decidir treure-m'ho i a part m'ho vaig treure d'allò de no voy a volver a entrar nunca más, borrar, i em vaig sentir relaxat des del minut 1. Això és boníssim. No tens la sensació de que t'estàs perdent alguna cosa? És que m'és igual si m'ho estic perdent. Molt bé. Sí, t'ho juro, 100%. Està molt bé, està molt bé. No, m'és absolutament igual. Està molt bé.